el baladre con Belleu está casi todo a aquella banda del río. Mireu-lo allí, a aquella banda del río, que sobre todo té molta pedra, té codos. Perquè al baladre li agraden la part del riu que més pedres tinga. Si el que té en compte de pedres és arena fina o és fang, el que li agrada més, qui s'instal·la millor, no és el baladre, sinó... Vaig a dur-vos, que està aquí, eh? No passa res, perquè, torna a dir, és una planta abundant, tallant així no li passa res a la planta, torna a fer el tamarit és una planta curiosa perquè és capaç de resistir la sal. A les plantes la sal no els agrada. Si a uno vinguera aquí a tirar la sal ahir, a aquest arbre d'allí, l'arbre es moriria. A les plantes no els agrada la sal. Però hi ha unes poques plantes que aguanten la sal i que encara que l'aigua que baixi per allà tinga sal, encara que estiguin proper de la platja i la sal de la mar, aguanten. Per què? Hi ha dues classes de resistència a la sal. Una, quan arreplegues la sal, arreplegues molta aigua i la dissols i fas unes bambolletes i la fulla és grassa, és fulla, que quan apretes hi ha aigua. I una altra és que quan agarren la sal, la porten a la fulla i la fulla l'escupix i va caent sal. Si este riu ara tinguera molta sal, podríem agarrar les rametes del tamarit. De fet, té sal. Està salada. Perquè està tirant sal. La sal que ha replegat de l'aigua. Perquè aquesta aigua té més sal de la normal. És com una depuradora. És com una depuradora, en efecte. En este cas, té sal. Per tant, una, ja veiem, en un riu se reparteix en el territori. El baladre on hi ha més pedra, on hi ha més fang, el tamarit. El tamarit, a més, aguanta l'aigua encara que tinga alguna cosa de sal. I el baladre, tot i que és tòxic, té algunes coses precioses, com aquesta interior, que ara anem a intentar localitzar-lo en aquell baladre d'allà, i en això acabaríem l'excursió. Us pareix? Sí. Anem allà.